Els alumnes de segon estan preocupats. Hi ha males herbes al voltant del roure. Pensem que d'aquesta manera no creixerà bé. Per això han decidit escriure una carta als seus jardiners de capçalera, que avui els han vingut a ajudar. Hem rebut la vostra petició del manteniment d'aquest espai que, efectivament, veieu que el tenim un punt abandonat. Ja fa gairebé 10 anys que l'Escola Font d'en Fargues i la Fundació Els Tres Turons, que promou la inserció laboral de joves amb trastorns mentals, col·laboren en el projecte Junts. Junts aprenen mentre fan un servei a la comunitat, en el seu cas, tenir cura dels espais exteriors de l'escola. I també van construir la bassa, el racó de la calma, i ens ajuden a cuidar molt els arbres d'aquí a l'escola. Personalment em sento realitzat fent això, m'agrada, perquè jo sempre tinc bon tracte amb els nens i fer una activitat amb ells i ajudar-los i conscienciar-los de lo important que és fer un hort. El fet de que els nens estiguin en contacte amb persones amb malaltia mental, no hi haurà la possibilitat de la construcció del prejudici. Cada dia és més gran el que ens aporta, no? Perquè l'aprendre junts, l'adonar-nos que quan servim als altres tenim nosaltres una compensació tant personal com de tot l'entorn, ens fa créixer molt. Què té de peculiar aquest pont? No ho sé. A Sants, Hostafrancs i la Bordeta, més d'un centenar de nens i joves assisteixen a les tardes a l'espai de deures. Fer els deures, però també treballar hàbits d'estudi, per exemple, d'organització, el temes de l'agenda. Gràcies al projecte Aprenem Compartint del Secretariat d'Entitats dels 3 barris, els alumnes amb més dificultats poden fer classes de repàs. Entre els voluntaris que els ajuden, uns de molt especials, una vintena d'alumnes de secundària que van començar com a usuaris i ara ajuden els més petits. Donar-li l'oportunitat als nens, ja que me l'havien donat a mi, i m'agrada bastant, ja que és una tarda que aprofito fent una cosa bona. Tots 2 projectes han rebut 2 dels Premis Aprenentatge Servei 2017.